Hi ha un altre ple municipal, en aquest cas a Inca, s'ha aprovat avui migdia la remuneració dels regidors pels pròxims 4 anys. L'equip de govern comptarà amb 3 regidors amb dedicació exclusiva que cobraran 2.600 euros mensuals. 3 regidors de l'oposició tindran dedicació parcial, 2 del PSOE i un del PSM, que en cobraran 1.800. Els independents d'Inca han renunciat al seu sou perquè sigui destinat a fons socials i han criticat que s'hagi aprovat que el batle rebi 14 pagues en lloc de 12, com fins ara. Que l'Ajuntament diu que no té uns sous lligerats i que nosaltres hem tingut autoritat durant tots aquests anys i, evidentment, ara hi ha altres ajuntaments que han de fer justos perquè, evidentment, els sous estan desproporcionant les retribucions, però és que ara dic que la veritat és que mantenim la línia, una línia correcta, una línia de normalitat i, sobretot, pues, inclús sous que estan per davall de la mitja. Són els mateixos sous que regien anteriorment, excepte el batle, que cobrarà 2 pagues més de 2.500 euros, que en cobrava 12 i ara en cobrarà 14, i a més també s'estrenca que s'ha aprovat avui d'atribuir més assignacions de dedicació parcials en el grup de l'oposició. I amb en Cor de la Vall, Bernadí Coll, nou conseller de Cooperació Local del Consell de Mallorca, ha renunciat a la dedicació exclusiva com a batle. El ple celebrat ahir també es va formalitzar el repartiment d'àrees. Amb la renúncia de Coll, el primer tinent de batle, Joan Toni Ripoll, serà qui cobrarà la dedicació exclusiva. Tot i això, continuarà exercint les funcions de batlia amb dedicació parcial. Exclusiva, s'ha complet, pot